cavalls de la Fundació Miranda que han passat l'hivern aquí ens han demostrat un munt de coses, ens han trencat un munt de creences, ens han fet entendre que ells s'adapten als espais i que el Parc del Garraf, Estepa Mediterrani, és un lloc ideal pel cavall a l'hivern. I ara amb els ponis Potoka que acaben d'arribar, doncs el que intentarem esbrinar o experimentar és si també és un lloc ideal per aquest tipus de cavall durant tot l'any. La idea és que visquin tot l'any aquí al Garraf. Però, com sempre, com vam fer durant l'hivern amb els altres, estarem atents, escoltant abans de fer i rebent amb tot el respecte que es mereixen els cavalls, que són savis. En el cas d'aquests ponis, pensem que ja venen d'un clima molt calorós. Hem triat un espai del parc que és molt frescal. Aquí hi ha parts frescals, tot i que és secaner. Llavors, factors que són molt adequats en aquí, que ja hem vist amb els altres cavalls, doncs que la roca calcària fa de llima, no has de fer manteniment de cascos pràcticament, perquè la natura ja se n'ocupa, i quan treballes amb la natura tot és molt fàcil. Hi ha prou bosc per aixoplugar-se, hi ha prou espais airejats i alçats per divisar l'horitzó que els encanta als cavalls, i perquè estiguin frescos amb el vent, fora mosques. El cavall és nocturn i a la nit no farà tanta calor com a aquesta hora, que és quan ells descansen, encara que estiguin pasturant, perquè el cavall necessita entre 16 i 18 hores de pastura. I aquí tot això és possible, per tant és ideal. Després, aquests ponis són molt rústics, venen d'un... és una raça autòctona del País Basc, molt primitiva, que realment aprofita molta vegetació i, per tant, és un gran gestor del territori per la prevenció d'incendis, la millora de la biodiversitat. I ara estem començant també grups de recerca i d'estudis amb el parc per valorar de quina manera ells transformen la vegetació, quin impacte tenen a nivell de prevenció d'incendis i quin percentatge de cada varietat o de cada herba mengen els cavalls. Ara fem una transició en un tancat d'unes 6 hectàrees, perquè hem de veure, són animals que venen de confinament, encara que l'instint és molt primitiu, veure si realment encara estan connectats amb aquest instint suficientment. Hem comprat fenc molt verd per poder suplementar una miqueta i que vagin picotejant i menjant fenc per ajudar-los, perquè no estaven pasturant, ells estaven menjant gra i coses que no són pròpies del cavall. Aleshores, després d'aquí passen a un espai de 30 hectàrees, on ja s'autogestionaran, i d'aquí ja passaran a la immensitat del parc i anirem ampliant hectàrees en el parc conforme anem gestionant amb propietaris, amb la Diputació, i puguem desbrossar per fer passar el filat i puguem doncs fer tot aquest treball que això requereix, que de moment fem amb voluntariat tot, 100%. Aquest trasllat, a part de gràcies a aquest espai que ens convida, no?, la Diputació i el Parc del Garraf, doncs ha estat possible perquè FADA ha fet una aportació i també perquè hi ha hagut moltes persones que han tingut una resposta molt ràpida i generosa al nostre Verkami. Gràcies a això hem pogut pagar el transport, perquè si no nosaltres no podíem portar-los. Això va començar fa més de 3 anys, crec ja. Vam tenir avisos de que hi havia un zoo al Munyèquer, el zoo de Penyascrita, que hi havia animals desatesos, i a la vegada, bueno, doncs, com que van ser diverses les persones que ens ho van dir, vam trucar a l'Ajuntament, és un zoo municipal, i era un zoo, doncs, vam investigar una miqueta tot el tema, un zoo il·legal, que no havia tingut mai permís d'apertura, que a més era deficitari, i l'Ajuntament ja volia clausurar-lo. I fa 3 anys ens vam posar a treure animals del zoo, i bé, fins avui, no?, que ens queden només els potoques que han arribat avui i queden els ossos. En el moment en què vaig haver de començar a buscar espais per reubicar tots els animals del zoo, doncs al veure que hi havia dues manades de cavalls, uns els prevalski i els potoques, doncs com nosaltres ja teníem relació amb la Rosa Galindo de Miranda, vam trucar i vam demanar si es volia fer càrrec dels prevalski en aquell moment. I un cop reubicats els prevalski, doncs vam anar cap a recollir els potoques. Bé, a Andalusia estaven amb una petita instal·lació de zoo, o sigui que de fet allà no tenien pràcticament espai, estaven ben menjats però no tenien pràcticament espai. I quan a la Rosa se li va ocórrer que els podíem portar en aquest espai del Garraf, vam parlar inclús amb la Lucy Ries, que té també potoques a Extremadura, i ens va dir que creia que l'espai era adequat, que podien menjar perfectament la vegetació d'aquí del Garraf i que eren animals molt resistents. Per mi, que he estat molts anys recollint animals salvatges, i sempre doncs, quan rescates un animal salvatge passa de la captivitat a una altra captivitat, encara que sigui millor aquesta, no? I aquestes dues experiències en Projecte Miranda per mi han estat doncs, molt bones, perquè és la primera vegada que podem dir que portem animals de la captivitat a la llibertat. Realment no cal fer res, exposar-se al seu camp electromagnètic
per sentir el que ells, la seva manera de viure, que és estar aquí ara, la presència i l'atenció plena, el mindfulness que està tan de moda, doncs ells ho fan innatament i nosaltres també ho tenim. El que passa és que la vida que portem ens porta al còrtex i a desconnectar-nos d'aquest instint profund que és felicitat.